pràcticament no centres, només estàs pendent dels teus companys i de mantenir la posició. Clar. Ven també ara aquí per banda esquerra, crec que era un pot del Ken Pharma, però no s'ha begut tantes unitats, No, i jo crec que també avui m'han sortit tots els corredors per lo que he vist i també al final no és una estructura, com has dit antes, no hi ha una estructura claríssima i no s'ha sabut tot repartit i... Està tot molt obert, Sí. Està tot molt obert, per final preciós i final vibrant que ens espera d'aquest trofeu de Palma. Hi haurà un sprint com era previsible, però no serà un sprint d'aquests que va cada equip en 5 o 6 unitats per llançar els més bons, on podríem esperar una victòria d'un Vinian Girmay, d'un Arnaud Demar, d'un Dainese, d'un Gaviria. De fet, ara que hem mencionat a Gaviria, el Movistar ni se'ls ha vist en tot el dia, No. Normalment Gaviria és cert que sempre va una mica tot sol i s'aprofita més de la feina d'altres equips. I sol sorprendre al final, exacte, això és cert. Efectivament. Però en qualsevol cas no s'ha vist el Movistar en tot el dia. No m'estranyaria, però, que ara comencin a passar. És vera que encara queden 5,5 quilòmetres i hi ha una mica de marge per reaccionar. Sí, perquè ara els pilots, sobretot, ara han encarat, diguéssim, recte de metes pròxim pic i aquí el pilot torna a fer-se gros, com aquell qui diu, vens d'una enfilada i fins a final pots tornar a remuntar un poc, és veritat. Si tens l'equip ben organitzat i els teus corredors de confiança pots tornar a remuntar. Mira, és que veiem aquí ara millor col·locat, que aquests sí que tenen el que se sol dir com un treno, és l'Astana, Sí. però no, sí que veiem per aquí bastant d'arquers, també hi havia, no sé, molt obert aquest tram final, aquest sprint d'avui que podrem veure avui aquí a IB3 Televisió. 5 quilòmetres manquen per a la línia de meta, ja ara mateix entrem a la darrera volta. Hi haurà un gir de 180 graus a l'autovia de llevant a l'alçada del carrer Manuel Azaña, després un gir a dreta per Avinguda Argentina, un gir a esquerra de 180 graus a Avinguda Argentina a l'altura més o menys del carrer Aníbal, després un gir a l'esquerra per Avinguda Enginyer Gabriel Roca i a la meta davant la catedral, com veiem ara mateix, imponent, com sempre. Quina imatge més guapa! Aquesta catedral, aquesta badia de Palma, aquest passeig marítim i els ciclistes passant per aquí. Unes d'aquí des de Silles i s'emocionen veure aquesta imatge amb els millors ciclistes del món aquí, a casa nostra. L'únic que fa falta en aquesta xalla, com moltes, és veure més el sol i Silla per disfrutar més de Silla, perquè és veritat que sempre que la xalla en molt de pit sempre ha hagut mal temps i no és el temps que solen tenir normalment aquí. Clar, que també se fa a finals de gener, que això també està tot estudiat i entenc que és una fetge que se posa per poder tenir millors equips o millors ciclistes, és així, però clar, te la jugues a que sigui una possibilitat bastant alta que en aquestes dates no hi hagi aquest sol, com dius, Pau. 3,6 quilòmetres, molt obert aquest final d'etapa, Mira, ara veiem el Tudor, un Tudor que se situava per davant, és el que veiem... Sí, aquí avança un poc, el Tudor, s'estan intentant col·locar un poc tard, 3,4 quilòmetres, però crec que podran començar a organitzar-se com són X, que ja els veiem un poc més agrupats. Hem vist qualque ciclista que ha dit ja no vull donar la volta i s'ha tirat per damunt de la voravia ja a l'hora de girar. L'Astana també ben col·locat, el Lotto, l'Euskaltel també, molt bé. Ara ja han deixat de veure una miqueta Mira, ara comencem a veure qualque Movistar, crec que és Gaviria, de fet. Sí, Gaviria és Ximolai, m'imagino. Sí. El primer segur que és en Ximolai i en Gaviria deu estar un poc més darrere. Sí, però és el que dèiem, mira, ara veiem l'Astana en 4 ciclistes, però veiem un Tudor, veiem 2 Education First, ara aquí veiem també un Caja Rural, pensava que eren 2, però no, és perquè no havia confós amb el color de l'Intermarché, veiem aquí dos de l'Intermarché, supos que vindran aquí per aquí. Ara és el moment clau, perquè entraran a les curves d'Avinguda Argentina i és veritat que a partir d'allà, quan qui entri ben col·locat, ja podrà disputar les pinyes, que no difícilment.
Ara veiem ja si en pantalla Fernando Gaviria amb dos companys del Movistar, efectivament, com dèieu, ha esperat pràcticament en el darrer moment per situar-se aquí en el capdavant. Tot molt obert, Education First, Movistar, Intermarché, Cofidis. Ara veiem aquí baixa... Ara passa Studor per la dreta. Sí, Studor passa per la dreta ja cops, aquí. Ja se traca s'hora de la veritat. També veiem ara dos Intermarchés amb Vinyan Girmay present. Tot molt obert, Gaviria, Girmay, Arnaud Demar, Alberto Dainese. Molt obert, molt espectacular aquest darrer quilòmetre. Mira aquí el Tudor, que s'està quedant una miqueta tancat a la banda dreta. Molt poca organització, el que estic veient. Sí. Cadascú va un poc pel seu compte i aquí al final sí que serà el que dèiem al principi, que no és tan habitual de veure l'esprint qui és ell individualment el més fort. I ara veurem qui és el més fort, perquè en aquestes alçades no es tracta només de qui és el millor, sinó de qui arriba en bon moment, perquè n'hi ha que arriben millor i n'hi ha que arriben pitjor tant prest de la temporada. Per tant, veurem qui està fort. Ara veiem aquí Gaviria, com se situa al capdavant. Education First. I ara sí que ja està a punt d'arribar en aquest darrer viratge a l'esquerra de 180 graus i a partir d'aquí per avall un petit gir a l'esquerra i el tram final. 1 quilòmetre queda d'aquest trofeu Palma 2025. A l'esprint es jugaran la victòria els ciclistes. Veiem el Movistar, veiem el Burgos també molt ben situat. Veiem Caja Rural també. Qualsevol pot guanyar un final d'etapa vibrant. Mira com agafen aquesta curva, ara sí que ja no hi ha temps a les contemplacions. Ja anar ben col·locat. I aquí ho intenta de Caja Rural. Rural. Aquí algú està intentant sorprendre. En Leitao, jo crec. Sí, és Leitao del Caja Rural qui ho prova. Yuri Leitao, el portuguès, i atenció perquè... Sí, té una bona distància. Pot tenir èxit aquesta intentada quasi locura de Leitao i veurem si arriba, perquè quina potència del ciclista portuguès del Caja Rural. Mira, que s'acaben els metres, pot guanyar. Del darrere ho intenta amb Gaviria, van a moure Leitao, arriba, no arriba, no? Arriba, sí, Leitao! Quin espectacle, el ciclista portuguès del Caja Rural que ha sorprès a tots amb un atac quan faltava aproximadament 1 quilòmetre. No ha estat cap sprinter especial, no ha estat cap del favorit. Com ho celebra el Caja Rural, com ho celebra Leitao, bravo per ells. Quin final. Això, vamos, un espectacle, una masterclass de com s'ha d'arrencar. Quan la gent se mira un poc és veure que ha entrat molt davant en el darrer gir de 180 graus i ha aprofitat l'oportunitat que hi havia un poc de desordre i per sorprendre. Com s'està emocionant Leitao, com ens alegram, Pau, tu que corres en l'Aravall, com ens alegram que aquests equips que no són aquests top, aquests UCI, guanyin un dia com avui, i més d'aquesta manera tan especial com ho ha fet Leitao, Sí, és veritat que a més, ho ha intentat des de... ha estat valent i no sempre per mala sort els valents no guanyen, però avui és veritat que és un corredor que des de ben jove jo he corregut amb ell i en Joan Martí jo crec que també ha compartit velòdrom amb ell perquè ve de la pista, ja ha estat campió olímpic enguany i és un corredor molt valent i avui ja ha servit per dur-se una gran victòria amb molta gent bona davant. Mireu, aquest és el moment de l'atac de Leitao. A falta d'1 quilòmetre, el ciclista portuguès del Caja Rural. Quina potència, quin tram final, sorprèn a tothom. Semblava una locura, però arriba i el ciclista portuguès que es fa amb la victòria en aquest trofeu Palma, en aquest 5è trofeu d'aquesta Challenge Ciclista Mallorca 2025. Bravo per ell, nosaltres ho deixam aquí. Moltes gràcies per ser nosaltres. Pau, Joan Martí, gràcies per compartir aquest quin trofeu amb nosaltres. Gràcies a tots per ser allà. Vos deixam ja amb els serveis informatius d'IV3 Televisió. Está todo fuera, porque piensa que estamos con el streaming también. Vale.